Bona nit, al Cardedeu Informatiu d'avui parlarem de la nova líder del PDeCAT, la cardedeuenca Míriam Nogueras, regidora a Cardedeu entre els anys 2015 i 2017. També veurem l'última visita guiada al Museu Arxiu Tomàs Bellvei, on s'ha pogut gaudir de la cervesa Sant Jordi i de la història del fundador d'aquesta casa. I parlarem sobre les festes de barri que s'han fet a la nostra vila, com la dels Dominics i el Poble Sec, amb activitats variades i per a tots els públics assistents. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. La cardedeuenca i exregidora de l'Ajuntament Míriam Nogueras ha estat escollida aquest cap de setmana com a vicepresidenta del Partit Demòcrata de Catalunya. Nogueras, diputada del Congrés i alcaldable a Mataró, assumeix el lideratge junt a David Bonvehí, que pren el càrrec de president. Han estat hores de negociació intensa al llarg de tot un cap de setmana que ha acabat amb l'acord de la confluència entre el PDeCAT i Crida Nacional, amb una executiva en la línia que demanava Carles Puigdemont i recuperant el concepte d'unilateralitat en el procés cap a la independència. La cardedeuenca Míriam Nogueras ha estat escollida vicepresidenta del PDeCAT després de la intensa assemblea que ha viscut el partit aquest cap de setmana. El PDeCAT confluirà amb la Crida Nacional i ha escollit una executiva seguint la línia que demanava Puigdemont, mantenint conceptes com la unilateralitat com a via per assolir la independència. Així, el nou PDeCAT ha aprovat integrar-se dins la Crida Nacional per la República i presenta una directiva amb David Bonvehí com a president i Míriam Nogueras com a presidenta, després d'una ajustada votació i de la renúncia el dia anterior de la fins ara coordinadora general Marta Pascal. Nogueras és l'actual candidata a l'alcaldia de Mataró per Junts per Mataró i ara haurà de compatibilitzar aquesta tasca amb la de vicepresidenta i diputada al Congrés dels Diputats. Caldrà veure també si el PDeCAT i Crida es presenten conjuntament a les municipals el proper any o ho fan sota un nom diferent. És cap secret que el Partit Demòcrata necessitava un canvi i necessitava deixar molt clar que està alineat amb el president Carles Puigdemont, amb els consellers i amb la Crida Nacional. I en aquest cas nosaltres el que hem fet és instar els associats del Partit Demòcrata a sumar-se a la Crida i nosaltres com a partit, l'instrument aquest que és un partit polític, a disposició de qui faci falta, però és evident que ens trobem en un context en el que hem d'estar molt determinats tots, hem de ser molt contundents i hem de fer tot el que estigui a les nostres mans per assolir la república. Tenim presos polítics, tenim exiliats, hem patit una repressió brutal i això ho hem d'anar repetint, Jo crec que al final el nom no fa la cosa. Jo crec que tenim un potencial humà brutal al partit i a nivell local la gent ja reconeix aquest potencial i el que hem de fer és donar-li totes les eines possibles a la gent que va a les municipals perquè l'any que ve, al maig del 2019, el color del país sigui republicà. El nom, de moment a Mataró nosaltres ens presentem com a Junts per Mataró i jo crec que hem de mantenir una mica al marge el tema de la Crida ara, perquè de moment ara la Crida és un instrument d'unitat que Carles Puigdemont, Quim Torra i Sánchez han creat. Carles Puigdemont clausurava l'assemblea a través de videoconferència, al·legant que hem fet el que tocava, referint-se a la necessitat de convergir en la Crida Nacional per aconseguir el màxim de transversalitat i seguir el camí cap a la independència. Nova exposició al Museu Arxiu Tomàs Bellvei, en aquest cas, una exposició sobre salut sexual i reproductiva a la població jove i adulta. És una exposició pensada per reflexionar sobre conceptes teòrics i experimentar amb les propostes de cada espai. Dijous passat, a la planta 3 del museu, es feia una xerrada sobre sexualitat i adolescència adreçada a pares i mares.
una xerrada sobre sexe i adolescència, adreçada a pares i mares perquè puguin conèixer què els està passant als adolescents i els puguin ajudar en tot aquest període. La xerrada s'ha ofert al Museu Arxiu Tomàs Balvei per part de la psicòloga Laia Sala i dues llevadores del CAP de Cardedeu. Intentem enfocar la xerrada de les dues formes. Primer, que els pares sàpiguen què els hi passa als adolescents, quins dubtes tenen, i que els pares sàpiguen com afrontar tots aquests dubtes, perquè els pares també tenen molts dubtes de com parlar amb els adolescents sobre sexualitat, encara és un tema bastant tabú, fa vergonya, els pares no saben com abordar-lo i intentarem donar algunes eines. A més de la xerrada, el museu inclou una exposició amb el nom Si tu no decideixes, decidiran per tu, una exposició que sorgeix a la Setmana de la Salut amb la finalitat d'apropar el concepte de salut sexual i reproductiva a la població jove però també a l'adulta. És una exposició amb un recorregut lliure per reflexionar i que estarà al Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu fins a finals de desembre. Segons la religió cristiana, Sant Cristòfol és el patró dels automòbils i el protector dels viatgers. La benedicció dels vehicles és una tradició que es fa des de fa anys a Cardedeu. Inclús hi ha persones de fora del municipi que participen en les activitats d'aquest dia. Enguany, però, gairebé es cancel·la per la baixa participació. Però davant d'aquesta situació, l'Associació de Veïns del centre organitzadora de l'acte es mostra optimista. El cor de bou de l'Hort de l'Eudald és considerat el millor tomàquet de Cardedeu segons un jurat professional composat per restauradors i experts en el cultiu ecològic. El jurat popular, en canvi, va triar el cor de bou de Cal Cerdà com a millor tomàquet al concurs que es celebrava a la Festa de les Verdures d'estiu al Mercat de Pagès a Plaça. Per altra banda, Biosfera s'enduia 2 premis a millor tomàquet de cultiu internacional amb el Milgros Gros i la Trumfera. 14 varietats entre locals i no locals es van presentar al concurs i la textura, l'olor o l'aparença eren alguns dels aspectes que es tenien en compte a l'hora de triar el millor tomàquet. El jurat popular estava format per qualsevol persona que passés pel mercat i volgués participar, com en Guillem i en Sergi. Nosaltres hem vingut aquí, primer a comprar amb la família, després hem vist el concurs de cata de tomàquets i ens hem afegit al jurat popular de tastar els tomàquets. El que més ens ha agradat, jo crec que és un queix groc, una varietat groga, que és molt dolç. Per vista no entra massa, però el gust és molt dolç i està bastant bo. La Festa de les Verdures d'estiu també va reservar un espai pel reciclatge, i és que la Marta Pellegrina va ser l'encarregada del taller de la samarreta al Sarró. El taller de samarretes està pensat per aquella roba antiga que tenim a casa, doncs reutilitzar-la i es porta a la samarreta. Una professional com és la Marta Pellegrina ens ensenya a cosir-ho per fer una motxilla o una bossa pràctica per anar a comprar o el que sigui. Mentre s'acabava el recompte de vots per escollir el millor tomàquet de Cardedeu, Codina i Aumedes posaven el toc musical amb el concert vermut de música tradicional. La mamma di Rosina andò al mulino. Com heu pogut veure, la notícia que acaba de sortir no corresponia amb el que havíem dit. A continuació veurem la Festa de les Verdures, que com cada dissabte la carretera de Cànoves rep el Mercat de Pagès a la plaça, una fira que compta amb venda d'aliments agroecològics directes del productor, activitats de conscienciació i concerts vermut. Dissabte passat es celebrava la Festa de Verdures d'estiu, un espai per conèixer les fruites i verdures d'aquesta estació de l'any, on es va poder conèixer el millor tomàquet de Cardedeu. I ara sí, veurem la notícia de Sant Cristòfol. Aquesta era la cua de vehicles que esperava l'arribada del mossèn de Cardedeu per la benedicció, des de motocicletes fins a cotxes antics. Alguns han patit algun imprevist i s'han hagut d'aturar durant el recorregut. La benedicció de Sant Cristòfol és una tradició que va recuperar l'Associació de Veïns del Centre al municipi. En els seus orígens hi havia persones que beneïen inclús les bicicletes. Jo, quan era petita, i tinc molts anys, anàvem en bicicleta, me'n recordo, i anàvem a beneir i donava molta vida al poble, una festa bonica. I quan va néixer l'associació, doncs ens va semblar que era una festa per recuperar. Dies abans de Sant Cristòfol, l'associació no tenia del tot clar si se celebraria l'activitat. Finalment, una 70ena de vehicles han participat en la benedicció, notícia que celebra l'organització. Mentre la gent correspongui, nosaltres anirem fent aquestes festes que fan poble. El passeig Mestre Alexandri és on ha finalitzat la tradicional celebració de Sant Cristòfol. Una 70ena de persones han compartit la paella popular.
Sabeu de quina manera es poden afrontar les transicions a la nostra vida? L'escriptura i l'art són dues de les eines que ens ajuden a gestionar aquestes situacions. Així ens ho han explicat l'Ingrid i la Jacqueline en un taller al Tarambana. Les transicions són la manera en què les persones gestionem un canvi a la nostra vida, sigui petit o gran. Com afrontar-ho, les fases que té i aprendre a gestionar aquestes transicions és del que s'encarreguen l'Ingrid i la Jacqueline, dues noies que han ofert una xerrada taller a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana. Una jornada que ha permès als assistents conèixer de ben a prop eines per aprendre a gestionar aquests moments de la nostra vida. Tot això ho han fet a través de l'escriptura i de l'art. L'escriptura el que fa és que et dona com un fil, que tu pots anar seguint i et pots anar agafant del fil per registrar d'on vens i com estàs avançant, perquè el que fan les transicions és que et dona la sensació que et perds, perquè et deixes enrere una cosa que és molt coneguda i vas cap a una cosa que encara no saps com acabarà, que és molt nou, i llavors el que t'ajuda a l'escriptura és com situar-te en tot aquest procés, anar escrivint, anar pensant on estic ara, anar plasmant què vull, allà cap a on vaig. De fet, les transicions són una època així de molta obertura, de moltes possibilitats, i el que t'ajuda a l'escriptura és aprofitar això, és veure quines possibilitats tinc jo en aquest moment. Amb l'art artístic el que fem és incloure també com una part, una exploració més des de l'inconscient, que són coses que estan com més soterrades, que a vegades ens costa més accedir-hi i mirar-ho des d'aquest lloc. Després de la xerrada s'ha dut a terme un taller on els participants han fet unes dinàmiques per expressar allò que senten davant d'una transició mitjançant l'escriptura i l'art. En acabar, els qui ho han desitjat han compartit el que han sentit a l'hora de dur a terme aquesta activitat. El que ha sortit em fa pensar en les resistències al canvi. Última visita singular a l'exposició de Joan Grífols al Museu Arxiu Tomàs Bellvei. Això va passar divendres passat a partir de les 10 de la nit. Una visita familiar que ha finalitzat al jardí amb un tast de la cervesa artesana Sant Jordi, acompanyat de bona música. Si encara no ho heu fet, podeu visitar l'exposició fins al 18 de setembre. Una nit d'estiu al Museu Arxiu Tomàs Bellvei i una exposició amb nom propi, Joan Grífols. Els amics i familiars del fundador de Ràdio Cardedeu han participat en la darrera visita singular. Aquesta vegada han estat els comissaris de l'exposició els encarregats d'explicar les curiositats que s'amaguen darrere de la col·lecció de ràdios i micròfons. Crec que és una exposició que té interès per la gent que vol conèixer una mica aquest dinamisme cultural a Cardedeu en aquests anys 70 i 80, però també té molt interès per aquelles persones que són grans amants del col·leccionisme, tant sigui de micròfons com siguin de ràdios. La d'avui, concretament, hem pensat que seria una visita guiada singular en la que la gent hi haurà una mica de feedback, perquè hi haurà molta gent que ha passat en algun moment o altre i que, per tant, serà una mica de traspàs d'informació, com una visita compartida. Una passió, un temps, és el títol que acompanya l'exposició de Joan Grífols, una passió que han compartit els col·laboradors que han passat per Ràdio Cardedeu al llarg de la història i que avui col·laboren a l'exposició a mostres com aquest estudi de ràdio. Hi ha una megafonia contínua i hi ha una llista de reproducció d'emissions antigues que hem digitalitzat amb l'excusa de l'exposició. I tenim des de l'àudio de la primera emissió de Televisió de Cardedeu, tenim una entrevista a Joan Grífols, en fi, una varietat d'àudios que estaven repartits en casets que teníem a la ràdio o casets, cintes de Revox que estaven en cases de familiars o amics de Joan Grífols. La darrera visita singular ha finalitzat al jardí del Museu Arxiu Tomàs Bellvei amb un tast de cervesa artesana Sant Jordi acompanyat de bona música. L'arribada de la calor arriben les festes de barri i l'aigua fresca, un moment de germanor on els veïns tenen l'oportunitat de trobar-se i passar una bona estona a través de les diferents activitats organitzades des de l'Associació de Veïns. Un bon exemple és la Festa del Barri dels Dominics, que enguany ha incorporat algunes novetats a la seva programació. El barri dels Dominics ha estat una de les darreres zones de Cardedeu a celebrar la festa de barri abans de la festa major. Una festa amb activitats tradicionals, però enguany també amb alguna novetat. Per primera vegada el primer torneig de pàdel, va ser un èxit, i després també fem aquest concurs de llançament de pinyols d'oliva, hem fet per primer any un concurs de mascotes, els gossos que tenien més habilitats, el que tenia més
elegant, bueno, i diverses coses hem fet. Novetats que han estat acompanyades de la Festa de l'Escuma, un sopar de Sant Andreu o classes de ball de country. Activitats que han apropat a famílies dels veïns residents, com l'Anna Pagès, que s'ha presentat al concurs de paelles i ha estat la guanyadora. Només he vingut avui i he vingut pel concurs de paelles i de fet per res més, perquè les olives no les tiro, però el concurs de paelles, que per cert l'he guanyat. I què has fet de diferent per guanyar el concurs? Seguir una recepta de l'Arguiñano seria diferent. Seguir-la, al peu de la lletra, ja amb el llibre, amb la xuleta. La filla de la Josefa viu als Dominics i aquest any ha convidat a la seva mare a la festa de barri, on assegura que s'ho ha passat molt bé. Es que es precioso, porque para la edad que tengo, que voy por 83 años, me lo he pasado bomba, porque veo que hay como mucha hermandad entre ellos, se llevan muy bien, me ha encantado, de verdad, y lo hemos pasado todo muy bien. Esta es una nieta, esta que acaba de retirarse, lo hemos pasado muy bien, muy bien, muy bien. Les festes de barri sempre són una bona manera de passar una bona estona amb els veïns i conèixer-los una mica més. La importància de les festes de barri, sobretot, és la de generar cohesió entre tots els veïns. Aquest és un barri que és molt dormitori, per dir-ho així. La gent treballem fora, necessitem el cotxe per anar al centre i aquesta festa de barri el que permet és que una vegada a l'any, com a mínim, ens puguem trobar tots en un ambient festiu i solidari. Un ambient festiu i solidari que ha durat tot el cap de setmana i ha estat adreçat a tots els públics. I de la festa del barri dels Dominics passem ara a la del barri del Poble Sec, que enguany ha innovat amb un acte a la Serreta. Renovar-se o morir. Les festes de barri no acostumen a canviar gaire els seus actes. Sempre n'hi ha uns que es repeteixen any rere any i alguns altres que s'incorporen com a novetat per veure l'acceptació del públic i que es queden establerts al programa. El barri del Poble Sec de Cardedeu ha innovat aquest any amb un acte a la Serreta. Aquest any hem fet un canvi una mica de programa. Hem fet un acte el divendres al vespre que el vam fer conjuntament amb la xarxa de comerç d'aquí de Cardedeu, que vam fer un concert de jazz al Parc de la Serreta i vam fer un sopar que el va servir al restaurant L'Antic Casino d'aquí de Cardedeu. Un concert que van acompanyat d'actes com un campionat de dominó, festa infantil i xocolatada. Moments per gaudir de la companyia i centrar-se en el més important. Bueno, la importància de les festes de barri, l'important és la cohesió de la gent i el viure a la plaça, el viure a la gent i la relació entre tots, no? Ja aconseguir amb els actes que organitzem que la gent es relacioni, aquella convivència que dia a dia és molt complicat tenir. Una convivència que es posa a prova cada any durant les festes de barri. L'any 2014, la delegació de govern multava amb 25.000 euros el secretari dels trabucaires de Cardedeu, Manel Álvarez, per haver disparat salves davant la casa del llavors regidor del PP, Jaume Gelada. En aquell moment, la colla va iniciar una gran campanya per vendre diferents productes de merchandising que els van permetre fer front a la multa. Samarretes, CDs i la ratafia trabucaire, que es va convertir ben aviat en el producte estrella. Des de llavors, el reconeixement del licor ha anat en augment, convertint-se fins i tot en l'ingredient principal d'alguns tipus de bombons, formatges i còctels. La darrera sorpresa ha estat el seu reconeixement amb la medalla d'or dins els International Wine Award, publicats aquest juliol. Normalment aquests concursos la inscripció resulta bastant cara, per això quan podem compartint i anem diversos de cop, i el que sí implica és el fet d'haver tingut una nota de tast d'un barxef ja contrastat, el fet que ara les ampolles portaran la medalla d'or enganxada, que la portaran ja la setmana vinent. O sigui que tot el que s'embotella a partir d'ara ja vindrà la seva medalla d'or. Actualment, la ratafia trabucaire ja s'ha convertit en un producte amb sortida comercial, tot i que, tal com indica la seva etiqueta, manté el caràcter reivindicatiu del seu naixement. La ratafia trabucaire és una ratafia per mantenir-se dempeus, alegres i combatius. I això no hi caurà mai, o sigui, per això es va mantenir la ratafia. Ara, afortunadament, no es necessiten els fons per cobrir les multes, que hi havia en un primer moment, però bueno, continua tenint una labor. Hi ha 3 persones ja que treballen per aquesta ratafia, i és un projecte que ja no només és reivindicatiu, sinó que va agafant un projecte ja de mida comercial, per dir-ho d'alguna manera.
El premi dins els International Wine Awards suposa un reconeixement a nivell internacional que permetrà a la colla trabucaire millorar encara més la distribució del seu producte més reivindicatiu. El cinema Esbarjo tanca les seves portes fins al proper mes d'octubre. L'Ajuntament ha volgut aprofitar els mesos d'estiu per dur a terme algunes obres de rehabilitació i reforma de les instal·lacions. D'altra banda, aquest tancament també s'ha pres com un punt d'inflexió en el canvi de model de gestió de l'equipament, que ara passarà a estar gestionat des del mateix Ajuntament en comptes de per una empresa externa. Aquest canvi ha suposat l'acomiadament de les 3 persones que fins ara gestionaven les projeccions. Arrel d'aquest acomiadament, els antics treballadors han denunciat a l'Ajuntament. Amb l'objectiu d'oferir un millor servei de cinema i una programació ampliada, el Cinema Esbarjo ha tancat les portes aquest mes de juliol i reprendrà les projeccions a principis d'octubre. D'una banda, l'Ajuntament vol augmentar el nombre de projeccions, adreçant-se especialment a les escoles, sense abandonar la línia que segueixen les sessions de cinema independent i d'autor. També seguirà incidint en les programacions infantils i les produccions catalanes. D'altra banda, s'aprofitarà l'aturada per fer obres de rehabilitació i reforma, que consistiran en la reparació i reforç de l'estructura del sostre de la zona de banys i de l'antic bar. Aquestes millores suposaran la prolongació del conveni de cessió d'ús públic per part de la parròquia de Santa Maria, propietària de l'equipament, fins a mitjans de 2026. D'altra banda, l'aturada d'estiu també serà un punt d'inflexió en el canvi de model de gestió, ja que a partir d'ara el servei serà prestat amb mitjans del mateix Ajuntament. Aquest servei de cinema ja fa anys que s'està portant a terme. Primer ho feia una entitat, que és qui va tenir la idea inicial, doncs parlem de fa més de 10 o potser 12 anys. Després, amb el temps, va ser un contracte de serveis que l'Ajuntament va treure a concurs i una empresa externa donava els serveis bàsicament de recepció i de projecció, de projeccionista. Aquest sistema també tenia condicionats ja uns horaris i, de fet, aquest contracte feia pràcticament 2 anys que estava acabat i anàvem fent allò que en diríem un servei tàcit de continuïtat una mica amb els paràmetres marcats. La voluntat de l'Ajuntament era també revisar tot aquest servei per incloure nous horaris, ampliar-ho també a escoles, donar potser sessions més llargues en el mateix dia i una mica replantejar tota aquesta part. I amb el temps hem vist que la millor solució era fer-ho amb gestió directa i per tant hem tret places de personal a concurs perquè facin aquests serveis una mica més de recepció, consergeria i també evidentment d'equips audiovisuals per poder permetre les projeccions. Aquest canvi de model, però, ha implicat la cessió dels treballadors que fins ara es feien càrrec de l'Esbarjo, una decisió que ha aixecat certa controvèrsia. Evidentment, les persones que treballen per aquesta empresa que tenia contractat aquest servei, que com deia abans ja feia temps que estava amb el contracte esgotat, però per part de l'Ajuntament hem de garantir diferents coses. D'una part, la garantia del servei que volem, amb totes les capacitats de servei, horaris, dies i dates de projeccions, amb el calendari d'emissions o de projeccions que d'alguna manera vulguem com a Ajuntament, i per tant vam creure que la millor solució era aquesta. Clar, aquesta situació, com deia, té una part litigiosa, perquè aquest personal treballa per una empresa externa, sí que hi ha hagut algunes reclamacions que estan tenint el seu curs perquè es considera o ells consideren que, tot i ser una empresa externa, aquest personal hauria de ser directament contractat per l'Ajuntament, però com deia, aquestes reclamacions estan seguint el seu curs, però ara mateix el que és la formalitat dels contractes administratius correctes i legalment portats a terme, evidentment, dels concursos de personal, és que aquest servei el prestarà l'Ajuntament amb personal propi, que és qui ha guanyat aquests concursos de personal que s'han tret d'alguna manera a licitació o a concurs públic. Per la seva banda, els antics treballadors del cinema han denunciat a l'Ajuntament al·legant greus irregularitats en la contractació pública i els processos de selecció del personal, així com per cessió il·legal de treballadors i deutes salarials. De moment, els treballadors no han volgut fer declaracions públiques al respecte, fins que finalitzi el procés judicial. Dimarts passat al Parc dels Pinatons es feia l'últim espectacle de circ dins del cicle Vespres als Parcs. Durant aquest juliol hem pogut veure diferents espectacles de circ al Parc dels Pinatons i diverses pel·lícules projectades en versió original al Parc de la Serreta. Dimarts es feia l'espectacle Les Deux Supplices de la Planche i el cicle dels Vespres al Parc acabarà dimecres amb la projecció de la pel·lícula Déjame salir, una pel·lícula propostada pel Festival Cardoterror. Una companyia de circ francesa actuant amb l'espectacle Les Deux Supplices de la Planche al Parc dels Pinatons en el cicle de Vespres als Parcs que s'ha fet durant el mes de juliol.
La companyia la formen 3 acròbates de França, Luxemburg i un cardedeuenc nascut a les Illes Canàries. Tots 3 presentaven el seu espectacle al Parc dels Pinatons de Cardedeu. El espectáculo se llama Les deux supplices de la planche, que es un juego de palabras. Les supplices de la planche, el suplicio de la tabla, era como llamaban a los piratas, en vez de decir a los tiburones, pues les enviaban al suplicio de la tabla para tirarlos a los tiburones. Y entonces les douce quiere decir suave, dulce, es como para suavizar, ¿no? Como que es un suplicio, pero no tanto. En aquest espectacle és molt important la gestualitat del cos, ja que és la seva eina de treball. Las disciplinas de circo principalmente son la báscula, que lo que vemos es un balancín con un eje en medio que cuando propulsas de un lado, propulsas al otro compañero al otro, y cuando más alto vayas, más propulsas al otro compañero. Y aprovechamos esta propulsión para hacer acrobacias. Y aparte utilizamos los portés acrobáticos, que es como los castells, ¿no? Que es nos montamos encima, muchas veces no de pie sobre los hombros, sino también sobre las manos o sobre una mano. Les deux supplices de la planche va omplir l'últim vespre al Parc dels Pinatons de Cardedeu. Les darreres setmanes ja els hem anunciat algunes sortides del Futbol Club Cardedeu, després del seu descens a segona catalana. El capità Gerard Beltran o el mateix entrenador Jordi López ens han fet testimonis del seu final d'etapa al club cardedeuenc. Aquestes dues baixes s'hi han sumat algunes més, però també nous fitxatges amb els que el club pretén recuperar la categoria a la propera temporada. Després del descens a segona catalana, el Futbol Club Cardedeu ha iniciat un període de transició amb l'objectiu de recuperar la categoria la propera temporada. Durant el període de fitxatges d'estiu, diversos moviments a la plantilla cardedeuenca. Jordi López, entrenador durant les darreres 3 temporades, ja va anunciar que de cara al 2018 volia un canvi d'aires i que també el considerava necessari pel club. En aquest sentit, la directiva del Cardedeu, contents amb la tasca de López dels darrers anys, han buscat un perfil que treballi en la mateixa línia i que finalment s'ha consolidat amb el fitxatge de Marc Fortuny, escollit millor entrenador de la comarca durant la darrera temporada amb Alcaldes. Un reconeixement que precisament havia recaigut en Jordi López les 3 anteriors temporades. A partir d'aquí s'han iniciat els diversos moviments de fitxatges que volen reforçar la sortida de diversos jugadors. Hem reforçat la plantilla amb aquests jugadors joves, com per exemple Vilardell, que és un jugador que ve del Lliçà de Vall, molt bon jugador, un lateral. Evidentment la porteria, el fet que no continuï Matamala provoca que haguem de fitxar un porter i hem fitxat a Carlos, que és un porter amb experiència a primera catalana, que prové d'Alcaldes però que havia jugat al Masnou a primera catalana. I després tenim altres jugadors com per exemple Roger Castellbell, que també ve d'Alcaldes, amb una certa experiència també a segona catalana, és central, i sobretot els 3 que podríem dir més sonats, que són 3 jugadors atacants i 3 jugadors veterans, que en aquest cas superen els 30 anys. Estem parlant de Diego Novo i Diego Carrillo, i el Ferran Vilà. Sobretot el Diego Carrillo és un jugador que va sortir del nostre futbol base, que ha jugat a segona A al Lleida, que ha jugat al Castelló, que ha jugat a l'Hospitalet, ha estat jugador professional i que prové del Manresa. Va jugar al playoff per pujar a tercera divisió l'any passat amb el Manresa i que va estar a punt de pujar a tercera divisió amb el club del Bages. Arnau Fortuny, Gerard Beltran i Víctor Morales són les sortides més sonades del club. Tots 3 han fitxat per altres equips que els permeten continuar lluitant en categories superiors. Albert Matamala, que defensava la porteria cardedeuenca, deixa el club per temes personals. D'altres jugadors com Genís, Jordi Mola o Àlex Espanyol també deixen el club cardedeuenc, en aquest cas per incompatibilitat amb la seva formació. Nombrosos moviments que el club espera esmorteir amb els nous fitxatges. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb una nova càpsula del Bar de Cine amb les pel·lícules del cicle de cinema a la fresca del mes de juliol. Nosaltres tornarem dijous amb l'últim ple municipal de la temporada i dilluns amb un especial Cardedeu informatiu. Que tingueu una bona setmana.